Tanca. No ha estat una setmana fàcil per la plantilla del Terrassa per tots els temes extraesportius que envolten el club. Aquest dijous, jugadors i cos tècnic han cobrat l'altra meitat de la nòmina pagada pel Futbol Base Terrassa, tot i que els seus dirigents avisen que potser no es repetirà el mes vinent. Això provoca inquietud dins el vestuari i alguns jugadors ja han rebut ofertes d'altres equips. A l'espera del que pugui succeir les properes setmanes, el conjunt de David Pirri afronta aquest diumenge el segon partit consecutiu a casa. Rep, a partir de les 5 de la tarda, la Unió Esportiva Figueres. L'objectiu és sumar la sisena victòria consecutiva i fer-se amb una de les places de play-off d'ascens. Bueno, es una oportunidad para seguir ganando y si es posible que ganas y encima escalas posiciones, pues muchísimo mejor, pero nosotros a esta altura no podemos mirar clasificaciones, sino mirar nuestro trabajo e ir haciendo las cosas bien y ya habrá tiempo de mirar clasificaciones ya más allá después de Navidad. El Figueres és un històric de la categoria. El seu inici de campionat no ha estat gens bo i això va propiciar un canvi a la banqueta. Fa dues setmanes que Eduardo Vilchez va ocupar el càrrec de Francesc Argol i el tècnic sabadellenc ha sumat un empat al camp del Martinenc i en la darrera jornada va superar el Vilassar de Mar per 3-1 a Vilatenim. Una victòria que ha permès als empordanesos sortir dels llocs de descens. Y con el cambio de entrenador de 6 puntos ha sacado 4, por lo tanto ha cambiado esa dinámica, son números muy muy positivos. Hay que tener atención y muchísima concentración ante ese equipo. No viene la perita en dulce ni muchísimo menos de la categoría. Es un rival con nombre, con plantilla, con presupuesto. Es un rival duro, difícil. Está allá abajo, pero a ver dónde está, como digo yo, dónde la clasificación, a ver dónde está en febrero, en marzo, a ver dónde está ese equipo que seguro va a estar arriba. Josep Casasayas és l'única baixa que té David Pirri per rebre el Figueres. El partit serà dirigit per Héctor Robas. Bon dia i es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa.